Aquí, com cada any, fem una parada per rendre homenatge a un lluitador antifranquista que el van assassinar en aquest indret mateix. I ara us llegiré el que té que vindre amb un faristol que hem demanat, que està trigant massa per posar-lo, com sempre, però que el posarem aquí. El Facerías va ser assassinat el 30 d'agost de 1957 i en aquest mateix indret. Jo hi era molt a prop, perquè anava de la mà del meu germà i tenia 3 anys i estàvem al costat. I bueno, no me'n recordo, però el meu germà sí que diu que se'n recorda dels 3 que va sentir. I ara us llegiré el que posarà la placa, que de fet l'any passat des de la taula unitària de 9 barris per la República, l'any passat gràcies a la col·laboració del Ricard de Vargas i el RUR, que són els que han escrit el llibre sobre la vida d'en Facerías. I per tant us la llegiré en aquest moment. Josep Lluís Facerías, Face, 1920-1957, guerriller, anarquista i antifranquista. Veí del Poble Sec, en Facerías va marxar al front de l'Aragó a l'any 1936 a lluitar contra el feixisme i defensar la revolució social. A l'any 1939, la seva dona i la seva filla, de mesos, van morir ametrallades per als avions Messerschmitt dels nazis, mentre intentaven creuar la frontera pirenaica juntament amb milers de persones que fugien del país davant de la desfeta de l'exèrcit republicà i de la fi de la guerra. El Face va caure en mans de les tropes franquistes i va passar per diversos batallons de treballs forçats, fins que va ser alliberat el 1945. En sortir de la presó es va comprometre amb l'organització de les Joventuts Libertàries i en la difusió de la seva revista, Ruta. El 17 d'agost de 1946 va ser detingut i empresonat a la Model fins al juliol de 1947. Aleshores, quan va començar la seva activitat guerrillera contra l'ocupació franquista, que va desenvolupar primer dins del moviment llibertari de resistència i després a través dels seus propis grups d'acció. La seva activitat consistia principalment en actes de sabotatge contra les forces repressives franquistes i expropiacions per ajudar les persones preses i a les seves famílies, i també per sostenir la propaganda llibertària i la logística guerrillera. Per dur a terme aquestes activitats clandestines, en Facerías disposava de diverses cases segures i refugis, un d'ells a l'organització de la mina de Sant Madí, a Collserola. Durant els anys 40 i 50, la guerrilla anarquista va comptar amb un ampli suport popular, especialment de les dones que feien d'enllaç. Degut a la repressió, el Face es va veure obligat a exiliar-se a Itàlia entre el 1952 i 1957. Finalment, Josep Lluís Facerías va ser assassinat amb una emboscada policial a les 10:45 del matí del 30 d'agost de 1957 en aquest mateix indret. Per tant, ara posarem l'himne de les barricades en homenatge al lluitador antifranquista.